L'equip de govern de Sant Jaume de Llierca segueix oposant-se a ubicar la planta de triatge comarcal als terrenys de Can Coma de Baix. El govern municipal assegura que no volia arribar a la resolució judicial del contenciós per resoldre el conflicte. Demana diàleg amb la Generalitat i a nivell comarcal amb tots els municipis per cercar alternatives. Hauríem de treballar, per, com comentava, doncs, perquè anés a sòl industrial. No és possible a Sant Jaume, és a dir, la planta no pot venir a Sant Jaume a dins de sòl industrial, però la qual cosa doncs, considerem doncs, que és un projecte que ens hem de sentar tots plegats a nivell de comarca, els municipis, i és un projecte que hem de tornar a començar a mirar a veure quines alternatives té. Benvinguts a les notícies. És la postura de l'equip de govern de Sant Jaume de Llierca que respecta l'oposició veïnal als terrenys de Can Coma de Baix. L'alcalde sí veu alternatives viables per a la planta dins de sòl industrial. Coneguem en titulars la resta de notícies destacades del dia. El futur alcalde de Riudaura, Agustí Llop, afirma que emprendrà aquesta nova etapa amb la intenció de complir el programa el més aviat possible. Entre els seus objectius principals s'hi troben l'obertura del centre cívic i la construcció de la nova depuradora. La Garrotxa compta amb més de 60 refugiats. El Consorci d'Acció Social reimpulsa el programa de mentoria que vol aconseguir dotar d'autonomia social i laboral a les persones refugiades a través del suport solidari. Fan una crida a nous voluntaris que vulguin acompanyar els refugiats en aquest objectiu. Una de les curses de muntanya més populars de Sant Jaume de Llierca torna aquest diumenge amb un nou recorregut i dues modalitats, una cursa i una caminada popular. Enguany, l'organització ha volgut prioritzar els camins per on hi passen corriols a banda de poder oferir una ruta amb bones vistes i un entorn immillorable. Aquests són els terrenys agrícoles de Can Coma de Baix. Compten amb un pla especial urbanístic aprovat per la Generalitat per ubicar-hi la futura planta de triatge de residus comarcal. Sobre aquest pla especial pesa un contenciós administratiu interposat per l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca i l'Associació de Naturalistes de Girona. Es va pensar de portar la planta al polígon de Poliger, però després l'empresa Tavil va anunciar la seva voluntat d'ampliar les instal·lacions en aquest sòl industrial. El Consell Comarcal, que ha de proporcionar els terrenys per a la planta, respecta la petició de l'empresa Tavil i de l'Ajuntament i vol que el jutge resolgui si finalment la planta pot tornar a l'emplaçament original. La ubicació de la planta a Can Coma de Baix compta amb l'oposició de molts veïns de Sant Jaume que van posicionar-se mitjançant una consulta no vinculant. L'Ajuntament està satisfet que el Consell Comarcal ja no contempli el polígon, però creu que la planta ha d'estar en sòl industrial. Per això demana tornar-ne a parlar per trobar una alternativa a Can Coma de Baix. A l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca segueixen oposant-se a ubicar la planta de triatge comarcal als terrenys de Can Coma de Baix. L'equip de govern de Sant Jaume de Llierca creu que el Consell Comarcal i el Consorci de l'Alta Garrotxa minimitzen els possibles problemes que pot representar la planta a Can Coma de Baix. Evidentment, per un costat s'intentarà minimitzar al màxim, és a dir, de fer veure doncs, que no hi ha problemes, i per un altre costat, des del territori, doncs, es consideren que els problemes seran més grans que potser els que hi seran. En qualsevol cas, nosaltres tenim estudis tècnics, que són els tècnics que determinen doncs, l'afectació del subsol, del terreny i sobretot el tema de les olors, i a més, a partir d'aquí, doncs, nosaltres doncs, fem cas dels tècnics que ens aconsellen doncs, que aquesta planta no ha d'anar amb aquells terrenys. El govern municipal assegura que per resoldre el conflicte no volia arribar a la resolució judicial del contenciós administratiu que havia interposat contra el pla especial aprovat per la Generalitat. Creu que la planta ha de construir-se en sòl industrial i si no pot ser el de Sant Jaume de Llierca s'han de buscar alternatives. Demanen diàleg amb la Generalitat i amb la resta de municipis de la comarca per resoldre el conflicte. Si el pla especial és favorable al Consell i a la Generalitat, doncs nosaltres, evidentment, haurem de doncs, considerar doncs, assumir-ho. Tot i així, treballarem segurament des del primer dia que tinguem aquesta resolució, si és que és desfavorable cap a l'Ajuntament, treballarem per fer entendre doncs, a la Generalitat i a la gent, les persones doncs, que en aquell moment estiguin doncs, amb el govern, de fer entendre que hi ha altres alternatives, segurament que a nivell de comarca doncs, hi haurà algun altre lloc per poder fer aquesta planta de triatge. Nosaltres ho hem manifestat i ho continuo dient, sempre estarem a nivell de comarca, a nivell d'Ajuntament, doncs, també assentats en una taula de negociació a nivell de comarca per entre tots els ajuntaments que pensem que és la manera correcta, doncs entre tots els ajuntaments doncs, de determinar un altre lloc per poder fer aquesta planta de triatge. A Riudaura, Agustí Llop es convertirà en el nou alcalde el proper 15 de juny. Afirma emprendre aquesta nova etapa a l'alcaldia del municipi amb la intenció primera de complir el programa. Entre els seus objectius principals s'hi troben l'obertura del centre cívic i la construcció de la nova depuradora.
El resultat de les passades eleccions municipals també va consagrar un nou equip de govern per a l'alcaldia de Riudaura. En aquest cas, la candidatura de Riudaura Plural, adscrita a Esquerra Republicana i encapçalada per Agustí Llop, serà la nova aposta a l'Ajuntament després d'aconseguir la majoria absoluta amb 4 regidors. Llop afirma que el seu principal objectiu és intentar complir el programa amb el qual es van presentar i intentar solucionar alguns temes com el del centre cívic o la depuradora. Obrir el centre cívic d'una manera o d'una altra, obrir el centre cívic, la depuradora, habilitar els espais que fan falta per gent gran al municipi i ampliar l'espai a l'escola i les canalitzacions que fan falta al municipi. Volem seguir amb els processos de participació ciutadana, ampliar els col·lectius de gent gran i de gent jove amb plans específics perquè se sentin més integrats en les decisions del municipi. El que es convertirà en el nou alcalde del municipi el proper 15 de juny comenta que encara no sap quan es podran posar en marxa alguns dels projectes que han proposat, però tot i així intentaran que sigui el més ràpid possible, com és el tema de la construcció de la depuradora. No sabem res, de seguida que entrem intentarem parlar amb l'ACA, veiem quins són els terminis que ells ens donen per executar l'obra, i si els podem ajudar amb alguna cosa, els ajudarem. Tema canalitzacions, tema fins i tot expropiacions, i amb com podem anar a adelantar una mica. Agustí Llop emprèn aquesta nova etapa a l'alcaldia de Riudaura amb il·lusió i ganes de poder començar a treballar pel municipi. La Garrotxa compta actualment amb més de 60 refugiats. Per aquest motiu es reimpulsa el programa de mentoria, un pla que vol aconseguir dotar d'autonomia social i laboral a les persones refugiades a través del suport solidari. El Consorci d'Acció Social fa una crida a nous voluntaris que vulguin acompanyar els refugiats en aquest objectiu. L'any 2017 es va iniciar el programa de mentoria a la Garrotxa, un pla d'ajuda a les persones refugiades gràcies a voluntaris locals per acabar dotant d'autonomia plena a la gent en acollida que havia arribat a la comarca. Des de llavors, 17 veïns han acompanyat a 14 refugiats, però actualment la comarca compta amb una 60ena de persones en asil o demandants d'aquest estatus, de les quals 22 són menors. Per aquest motiu s'impulsa de nou una captació de voluntaris. Aquest dijous es va fer una sessió informativa al Núria Social per informar què cal tenir present per ser mentor. Se'ls fa tot un acompanyament en la recerca d'habitatge, en la recerca de feina, però hi ha tota una part més social d'acompanyament que és aquí on entra en joc tot el programa de mentoria, no? El que vol dir ser mentor i mentora. Bàsicament, doncs, has de tenir sensibilitat, empatia, ganes d'acompanyar una persona des de zero, o sigui, no mirant el passat, sinó en el moment d'ara, ganes d'acompanyar-la i donar a conèixer, doncs, la ciutat, els recursos naturals que tenim, el patrimoni, etc. Ganes de compartir voluntat, il·lusió i compromís. El suport solidari que s'ofereix s'organitza en grups d'entre 2 a 5 voluntaris que exerceixen com a mentors durant un període de 8 mesos a 1 any i s'han de comprometre a mantenir un contacte periòdic de 2 a 4 hores setmanals. En la coordinació del projecte hi participa la Fundació CEPAIM, el Núria Social o el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, entre altres, organismes oberts de cara a conèixer més informació sobre aquest projecte. Emmarcats dins un projecte acadèmic, alumnes de la Universitat Politècnica de Catalunya han realitzat gairebé una 20ena de propostes sobre la futura Biblioteca Municipal d'Olot. Els ciutadans poden veure aquests projectes en forma de maquetes aquests dies al pati de l'Hospici. Estudiants de l'últim curs d'arquitectura de la Universitat Politècnica de Catalunya, concretament de l'Escola Superior d'Arquitectura del Vallès i que han participat al taller d'arquitectura i projectes, han realitzat gairebé una 20ena de propostes per a la nova Biblioteca Municipal d'Olot. L'exposició incita a la reflexió de com és capaç de cohesionar-se aquest nou espai públic al teixit del casc antic, com poder-hi construir un edifici de grans dimensions procurant que l'impacte volumètric sigui el mínim i el repte de poder relligar el sector del Carme amb el casc antic de la ciutat. De cares als estudiants, a nivell pedagògic, ha sigut molt important perquè té tots aquests inputs i aquests paràmetres, doncs, que han servit per desenvolupar i perquè s'acabés generant aquestes propostes, que podem veure algunes estan més completades que altres, d'altres hi ha un esquema més limitat a nivell de col·locació de l'equipament, però que en general un es pot fer la idea de com s'ha abordat les diferents casuístiques que podem veure'ns a l'Hospici. Els alumnes tenien via lliure per modificar i treballar sobre el terreny. Algunes de les propostes, per exemple, han conservat la nau de Can Sacrest i d'altres han preferit enderrocar edificacions ja existents i partir de zero. L'exposició, que es troba al pati de l'Hospici, estarà disponible fins al 31 de juliol.
Ha arribat el moment de fer una pausa. A la tornada els explicarem tots els detalls de l'última proposta de l'associació Nibiru. Després de l'èxit del Nibiru Mostra d'Art Avançada, l'associació ens porta aquest cop al Parc Nou, que aquest cap de setmana estarà ple d'activitats per a totes les edats i, sobretot, de molta música electrònica. Ho veiem en uns minuts. Fins ara. L'associació Nibiru omplirà aquest cap de setmana de música electrònica a la capital de la Garrotxa amb la seva nova proposta, el Parc Electrònic. Una jornada plena de música, food trucks i activitats i tallers per a totes les edats. Després de l'èxit de la primera edició del projecte Nibiru Mostra d'Art Avançada del passat desembre, l'associació torna a portar una nova proposta a la ciutat aquest cap de setmana, amb la celebració del Parc Electrònic. En aquesta ocasió, el Parc Nou s'omplirà de música electrònica amb diversos DJs durant tot el dia, a més d'un mercat d'artesania, zona de food trucks, un taller de dansa tecno i, pels més petits, jocs, tallers i fins i tot la gravació d'un petit videoclip a càrrec d'audiovisuals Ginko. Va sorgir de desmarcar una mica el que és la música electrònica sempre a la festa nocturna, no? I en aquest ambient de festa, de drogues, d'això, perquè no té per què ser així. La música electrònica és molt àmplia i progressa, bueno, està sempre en evolució constant i trobo que, bueno, que està bé que sigui per tots els públics i que tothom ho pugui disfrutar. A més, també hi haurà una trobada d'entitats on hi participaran Òmnium Cultural, Alliberem-nos, Terra Viva, Som Mobilitat i La Forja, per tal d'afavorir possibles sinergies. L'associació Nibiru pretén unir la innovació musical i la creativitat visual i actuar com a aparador de nous talents emergents que aposten per la fusió i l'experimentació i promoure-ho a la zona de la Garrotxa. L'esdeveniment, que es va suspendre el passat mes de maig a causa del mal temps, es realitzarà d'11 del matí a 8 del vespre. Com cada divendres, arribats a aquest punt, ens desplacem fins a Fluvià Òptics. Seguim parlant sobre la miopia, avui per conèixer possibles mètodes per reduir-la. Doncs la setmana passada en Miquel ens explicava com la miopia va en augment i aquesta setmana li preguntem a la Sara si la podem combatre d'alguna manera. Sí, Gerard, nosaltres des del 2012 que estem utilitzant mètodes que estan demostrats científicament que sí que funcionen i des del 2012 fins al 2019, que ja han passat uns quants anys, ara sí que podem fer recull de dades, no a nivell científic amb estudis molt grans de molts clients, però sí que és lo real d'aquí, no? Amb els nostres clients, que sí que gent que ha utilitzat o lents de contacte d'ús nocturn, aquestes que es posen a la nit i quan t'aixeques te les treus i veus bé, lents de contacte que de lluny te corregeixen la miopia però que de prop no, ulleres també, que aquests vidres digitals que ens corregeixen de lluny i de prop menys miopia, doncs aquesta gent sí que se'ls està controlant la miopia, se'ls està ralentitzant parant. Llavors sí que tenim uns bons resultats i estem molt contents de poder-ho dir i de poder transmetre això, que davant la miopia, que és, no deixa de ser una especialització de l'ull a treballar de la vora, es poden fer coses, es poden fer coses. Doncs moltes gràcies, Sara. Ja ho veieu que no hi ha una solució absoluta, però sí que es pot lluitar una mica per reduir-la. La vida no és estar muntant estanteries. La vida no és estar esperant que es carregui el mòbil. La vida no és perdre el temps en un embús. La vida és fora. I tu? Ford Kuga Motor EcoBoost. Per molta gent, el millor motor de benzina del món. Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. Una de les curses de muntanya més populars de Sant Jaume de Llierca, amb només una edició celebrada, torna aquest diumenge amb un nou recorregut i dues modalitats, una cursa i una caminada popular. Es tracta de l'Espardenyada. Enguany, l'organització ha volgut prioritzar els camins per on hi passen corriols, a banda de poder oferir una ruta amb bones vistes i un entorn immillorable.
Sant Jaume de Llierca acollirà aquest diumenge la propera edició de la cursa espardenyada, que enguany comptarà amb dues modalitats, una cursa de muntanya amb un recorregut de 16 quilòmetres i una caminada popular de 16 o 10 quilòmetres. El tret de sortida es donarà a les 8 del matí, tot i que els dorsals es podran recollir des de les 7. Es tracta d'un recorregut circular que començarà des de la zona esportiva del municipi i on s'hi trobarà un servei de vestuaris i esmorzars. La ruta continuarà pel camí antic de Capelleta fins a Can Sallet, on s'hi ubicarà el primer control que bifurcarà les dues rutes. Aquells participants que decideixin optar per l'opció més llarga pujaran fins a Sant Julià del Mont i baixaran cap al Pla de Santa Magdalena fins a tornar al punt de sortida. El que hem intentat és també recuperar camins, camins que estaven oblidats, que els avis ens havien dit que aquest camí pujava a la Capelleta o de la Capelleta a l'esquerra podies anar a Sant Julià. Cada edició el recorregut canvia, sempre buscant que els participants quedin satisfets. Hem intentat oferir el que la gent realment busca en una caminada, que són bones vistes, corriols, camins estrets, evitar al màxim pistes i evitar doncs, alguna zona asfaltada de pur tràmit, que aquest any només serà la passarel·la que travessa el riu Fluvià. Els tres primers classificats de les categories masculina i femenina de la cursa de 16 quilòmetres seran premiats amb xecs de regal valorats en 80, 60 i 40 euros respectivament. A banda, el primer classificat també guanyarà un sopar per a dues persones. I el Club Escola de Futbol Bos de Tosca celebra demà dissabte la 8a edició del Cagaburro, un esdeveniment que s'ha convertit en tota una festa de cloenda de la temporada de l'entitat presenca. A poques hores que els burros dipositin la sort, tot el club es prepara per una jornada que comptarà amb música, menjar i activitats de tot tipus per a tothom. Es tracta d'un dels esdeveniments més peculiars de Catalunya i una magnífica forma de recaptar fons pels seus organitzadors, el Club Escola de Futbol Bos de Tosca. És el Cagaburro, el sorteig on el guanyador és el propietari de la parcel·la on caga un dels 5 burros que passejaran pel camp de gespa natural del veïnat presenc. Hi ha fins a 3.200 parcel·les amb possibilitat de ser afortunades a partir de les 5 de la tarda i a hores d'ara queden poc menys de 30 butlletes per quedar totalment venudes. Però malgrat que el sorteig genera molta expectació, hi ha activitats molt diverses. Des de les 11 del matí, el club obre pistes lliscants, mesuradors de potència de xut, futbol i festa de l'escuma o carts amb pedals, entre moltes activitats. Tot plegat perquè la jornada sigui la gran festa de cloenda de temporada del Bos de Tosca. Per descomptat que el Cagaburro per nosaltres doncs, és un, econòmicament és una gran ajuda, una ajuda que tenim, que gràcies a tothom que hi col·labora, però volem això, que sigui una festa nostra, on puguem reunir el màxim de gent possible a Bos de Tosca i alhora també doncs, que tothom qui vulgui vingui a disfrutar del Cagaburro, vingui a passar un bon dia aquí amb rialles, a passar-nos-ho bé i a disfrutar de la nostra festa i que tothom se senti molt groc, que se senti molt de Bos de Tosca. El Cagaburro, que té premis com àpats en restaurants amb estrelles Michelin, vols en globus o viatges, acabarà amb concerts a partir de 8:45 del vespre a càrrec del grup Concuerdes i DJ Xuxu. Saps que a la Mútua General de Catalunya els més petits poden millorar en matemàtiques i fins i tot celebrar el seu aniversari sense cap cost? Informa-te'n. L'última plaça del concurs Imagine Silicon Valley podria tenir nom garrotxí. Aleix Lagares opta a convertir-se aquest diumenge en l'últim participant de la 9a edició del concurs, un programa d'innovació i emprenedoria que es porta a terme als Estats Units. Per fer-ho realitat, fa una crida a olotins i olotines a donar suport a la seva candidatura. L'olotí Aleix Lagares és un dels 10 finalistes que es disputa la darrera plaça de l'Imagine Silicon Valley 2019, la meca de les empreses tecnològiques dels Estats Units. El concurs s'emmarca en un programa d'innovació disruptiva on 12 joves provinents d'empreses i universitats d'arreu d'Espanya formaran equips multidisciplinaris per resoldre 4 reptes plantejats per empreses com Audi, Catalunya Emprèn o la Fundació Banc Sabadell. Els guanyadors visitaran companyies de referència com Twitter o Facebook i treballaran amb experts d'institucions com ara Google o HP, entre d'altres. Un d'ells podria ser de la Garrotxa. Lagares, que vol comptar amb el suport de tots els garrotxins, fa una crida que la gent voti la seva candidatura a través de la pàgina web www.aleix.me. Per resultar guanyador, haurà d'acumular el màxim de likes possibles al seu vídeo de presentació. La votació acaba aquest proper diumenge a les 12 de la nit. Anar a Silicon Valley és un dels meus somnis, podríem dir-hi, i realment bueno, doncs és una experiència més a la vida i crec que pot sumar molt, tant a nivell curricular com a nivell personal.
crec que seria una bona iniciativa portar-me allà també per visualitzar tot el que és a nivell de la Garrotxa i Olot, que també tenim un potencial tecnològic que hem d'anar desenvolupant a poc a poc. Aleix Lagares, que ja compta amb una agència de màrqueting digital a Olot, a YouNow, té una llarga experiència en projectes. Un d'ells és l'aplicació Dopo, una app per a comerços de proximitat que els permet geocalitzar i posicionar-se a la xarxa. Saps que a la Mútua General de Catalunya els més petits poden millorar en matemàtiques i fins i tot celebrar el seu aniversari sense cap cost? Informa-te'n. A punt final de l'edició d'avui per al temps, a les portes d'un cap de setmana suau i amb poca pluja. Les immediates hores i dissabte tindrem sol i una mica de vent de garbí. El diumenge serà més ennuvolat, però no s'esperen pluges importants. Tots els detalls els trobaran a l'espai del temps, que arriba tot seguit. Abans repassem les informacions més destacades d'aquest divendres en titulars. L'equip de govern de Sant Jaume de Llierca segueix oposant-se a ubicar la planta de triatge comarcal als terrenys de Can Coma de Baix. El govern municipal assegura que no volia arribar a la resolució judicial del contenciós per resoldre el conflicte. Demana diàleg amb la Generalitat i a nivell comarcal amb tots els municipis per cercar alternatives. El futur alcalde de Riudaura, Agustí Llop, afirma que emprendrà aquesta nova etapa amb la intenció de complir el programa el més aviat possible. Entre els seus objectius principals s'hi troben l'obertura del centre cívic i la construcció de la nova depuradora. La Garrotxa compta amb més de 60 refugiats. El Consorci d'Acció Social reimpulsa el programa de mentoria que vol aconseguir dotar d'autonomia social i laboral a les persones refugiades a través del suport solidari. Fan una crida a nous voluntaris que vulguin acompanyar els refugiats en aquest objectiu. Una de les curses de muntanya més populars de Sant Jaume de Llierca torna aquest diumenge amb un nou recorregut i dues modalitats, una cursa i una caminada popular. Enguany, l'organització ha volgut prioritzar els camins per on hi passen corriols a banda de poder oferir una ruta amb bones vistes i un entorn immillorable. Ho deixem aquí de moment. Al portal garrotxadigital.cat i a les xarxes d'Olot Televisió poden recuperar totes les notícies i estar pendents de l'última hora. Nosaltres tornem dilluns i en properes edicions. Estiguin atents a internet, al portal Garrotxa Digital, per conèixer els guanyadors dels premis del Garrotxí de l'any d'aquesta nit, que d'altra banda poden descobrir en directe a Olot Televisió. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Bon cap de setmana. Adéu-siau. Hola, què tal? Bon divendres! Tenim per endavant un cap de setmana de poca pluja, però sí de cas diumenge amb un cel una mica més tapat. Les últimes hores sí que hi ha hagut moments de cel més carregat, com per exemple ahir copsava el Melcior Badosa des de la Vall d'en Bas, núvols amenaçadors, però absència de precipitacions. Aquesta tarda tampoc esperem que hi plogui i de fet el sol serà força dominant, amb alguns núvols passatgers. Aniran empesos pel vent de garbí o de ponent que hi anirà bufant i sobretot en zones elevades de la comarca una mica més intens. Temperatures força suaus. De cara a dissabte, una jornada que serà ben neta i transparent, molt pocs núvols, alguns d'escadussers, sense precipitacions, i les temperatures que fins i tot pugen un palet respecte a les d'avui. Atenció, pujaran a la tarda, perquè el matí serà més fresquet que avui. Per exemple, en el cas d'Olot, despertarem al voltant dels 8 graus, cap als 25. Ens atensarem a la tarda a la capital garrotxina, al voltant dels 26 a la tarda a Besalú, una temperatura de 24 graus a les Planes d'Hostoles. La nit, al voltant dels 7 graus a la Vall de Bianya. El diumenge, una jornada que portarà alguns núvols més, un cel variable. No passa nuvolat tot el dia, però sí que estones de cel una mica més tapat. Amb quatre gotes mal comptades, algun ruixadet en algun moment, sobretot de cara al migdia, primeres hores de la tarda, però fenòmens de pluja molt poc destacables. I les temperatures, amb una mica més de núvols, punxaran un palet, però encara molt suaus, càlides de fet. I a la resta de la demarcació, un dissabte que es presenta força tranquil, algun núvol escadusser i dispers, i temperatures que pugen, sobretot aquesta remuntada es notarà a prop de la Costa Brava. I un temps que a les últimes hores ha portat alguns núvols també a zones properes al Pedraforca. Una fotografia que ens envia la Fina Clotet des del Coll de Marolla, a Gombrèn, alguns núvols mirant cap al Prepirineu, i encara un bon cabal de rius en algunes zones de la comarca, com per exemple
el salt de Can Batlle, en el cas de Santa Pau, bon cabal en aquestes surgències, i a més, una bonica fotografia primaveral i refrescant que ens envia en Manel Serra. Es podrà gaudir de paisatges com aquests al llarg del cap de setmana, no hi ha de ploure gaire. Molt bon cap de setmana.